L'àrea metropolitana de Barcelona, dintre de les seves competències i les necessitats detectades al territori a través dels ajuntaments, dels seus convenis, desenvolupa polítiques actives amb gestió forestal. L'objectiu d'aquest projecte LIFE és promoure els sistemes agroforestals, és a dir, combinar el que és el territori forestal o bé amb cultiu o bé amb la introducció de pastura. En el nostre cas, l'AMB, com a soci del projecte LIFE, estem actuant a la finca de Can Colomer i precisament farem actuacions en clau de silvopastura, és a dir, incorporar el bestiar al que són les zones forestals. L'Ajuntament de Sant Climent de Llobregat, que és el municipi on fem el projecte, ja tenia constància d'una cooperativa, que és la cooperativa GEDI, que porta més de 7 anys fent un projecte d'inserció sociolaboral al municipi i que, a més, era propietària ja d'un ramat de rucs i cabres. I aquí hem engegat un projecte mixte d'una empresa d'inserció, alhora que fem tot un treball de silvicultura, a veure si podem fer alguna cosa en pro d'ajudar a minimitzar els efectes del canvi climàtic. Bé, nosaltres com a Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya som els coordinadors del projecte i sobretot ens estem dedicant al seguiment dels tractaments.